Avui inaugurem al Museu del Calçat i de la Indústria una nova exposició que per nosaltres és una nova aventura d'un grup d'artistes que es diu Rescate i que ens han fet aquí una nova tècnica de pintura luminescent i que li han posat per títol Comunitat. Al final aquesta exposició vol retre homenatge a aquesta comunitat que hi ha darrere la indústria. No només són màquines i fumerals, sinó que hi ha persones. Un 50% d'aquestes persones són dones i jo com a regidora d'Igualtat i la Setmana de la Dona que estem les vull dedicar a elles especialment a aquesta exposició. Per totes elles i perquè vosaltres evidentment vengueu a visitar-la i a veure-la, que estarà fins al mes d'agost en el Museu del Calçat i de la Indústria d'Inca. És un dels projectes d'exposicions temporals més ambiciosos que estan duent a terme en el museu. Aquesta parella d'artistes, que se diu Rescate, els han convidat a posta a venir. El seu mitjà natural és el carrer, són artistes urbans que fan intervencions murals i volíem comptar amb ells perquè ens pareixia que feien un treball molt interessant, sobretot amb aquesta pintura fotoluminescent. Llavors el repte nosaltres com a museu era intentar traslladar aquestes realitzacions murals a l'exterior a un interior, com un museu, perquè és pintura que necessita dues visions, en la llum encesa i en la llum apagada. Llavors el nostre repte ha estat construir aquesta càmera oscura per intentar recrear aquesta capacitat per veure el mural en la llum encesa de dia i la llum apagada de vespre, però aquí a l'interior del museu. Y ya tuvimos un contacto con Ana Ferrero y bueno, para esta ocasión pues ella nos llamó como directora del Museo del Calzado para hacer una intervención que obviamente tenía que representar no solo los valores del museo y su temática, sino de alguna manera la historia de la indústria del zapato en Mallorca i concretament en Inca. Sí, també el fet de treballar dins d'un museu, a diferència de treballar en el carrer la gent et troba per casualitat, en canvi aquí la gent segurament sí que et pot venir a veure especialment a tu i et dona també l'oportunitat d'explicar-te una miqueta més, d'explicar com fas les coses, per què les fas i sí, donar com un contingut i un sentit a tot el que fem.